Biel, em pots ajudar a estendre la roba, sisplau? Em sents? Baixa el volum. Què passa? Que baixis el puto volum. Hòstia, ja. Què collons et passa, Marc? A mi no em passa res. Ja. Què? Parla. Ara ja pots caminar, no? Ja estàs bé. Doncs, que potser hauries de sortir. Sí, trucar als teus amics, tornar a la feina, no sé, Et tio. molesto, no? No és això. No és això, segur. Mira, és que no vull discutir, val? Doncs potser està bé que discutim. Almenys així em parles i em dius el que penses un cop a la teva vida, no? Vaig estendre la roba. Marc, Què? que ja sé que em vaig plantar a la teva porta i vaig entrar sense preguntar. Ja sé que no et vaig deixar massa opció. No passa res. Ara ja estàs bé. No? Doncs ja està. No. El dilluns va fer un any que la mare va morir i encara no n'hem parlat. Jo aquell dia no hi vaig ser. I vaig pujar a casa teva per l'accident, però és que ara m'he adonat que el que necessito és parlar de veritat. T'hauria d'haver avisat des del primer moment. Ho sento. Tot va anar molt de pressa. No passa res. Vull que m'expliquis com va ser. Aquella nit em va trucar i quan vaig arribar a casa seva la vaig trobar estirada al llit. No tenia força ni per incorporar-se, però un cop a l'hospital va passar la nit bé, de veritat. Jo la mirava i la veia tranquil·la mentre dormíem. Sí, quan es va despertar ens vam posar a mirar la tele i una infermera ens va venir i ens va demanar que baixéssim el volum. I ella li va dir sí, sí, però després el va tornar a pujar. Estava més sorda que tu. Llavors va començar com a ofegar-se un altre cop. I els metges se la van endur. Quan van tornar em va dir que era moment de començar a sedar-la. Quan la vaig poder veure em va mirar, va agafar la mà i em va fer que sí. Va ser en aquell moment que vaig entendre que t'hauria d'haver trucat abans. Llavors va tornar a tancar els ulls i ja respirava cada cop, més a poc. Llavors era jo qui li agafava la mà. Però jo crec que ella ja no notava que jo era allà. I es van apagant. A poc. No vam poder esperar. Marc. Mira'm. Tu... Que això de parlar... Ja. Com estàs? Jo. Bé. Jo estic bé. Només que em costa una mica això de parlar i...